Electro Hiper Europa, tu tienda de electrodomésticos. Precios bajos, siempre. Contamos con 9 tiendas con superficies de más de 1.000 metros cuadrados cada una y más de 45 años de experiencia dedicados al servicio y atención al cliente. Transporte e instalación gratuitos. Electro Hiper Europa, calidad y servicio al mejor precio. Hola, què tal? Com estan? Benvingudes i benvinguts a La Banqueta. Com cada setmana vos portem tota l'actualitat esportiva a la nostra comarca amb les millors imatges que ens deixa este darrer cap de setmana. Per obrir el programa d'avui donem pas al sumari de continguts. Arribem al programa número 21 d'esta temporada i a l'edició d'avui vos portarem les imatges de la victòria del Servigroup Peníscola Futbol Sala contra el Valdepeñas en Copa del Rei. En bàsquet no hi va haver jornada a l'Ale Plata este cap de setmana, però veurem un breu resum de la final de la Copa de l'Ale Plata entre el Cartagena i el Zamora. En futbol donarem un cop d'ull a tota la jornada d'este cap de setmana amb imatges dels partits del Club Deportivo Benicarló, del Vinaròs Club de Futbol de Primera Valenciana i també unes imatges del derbi de Segona Valenciana entre el Peníscola i el Traiguera. Pel que fa a la resta de l'actualitat en àmbit poliesportiu, avui tenim imatges d'una nova victòria del Club Voleibol Vinaròs de Primera Nacional i també del seu equip filial de Segona Divisió Valenciana. I este cap de setmana també vam poder seguir en directe la derrota del Bàsquet Club Peníscola de Primera Divisió Valenciana Masculina. I avui a la segona part del programa, a l'entrevista, ens visita Adrià Alonso, l'entrenador del Madera Sorlí Benicarló de l'Ale Plata. No s'ho perdem. Comencem l'espai d'actualitat, com és habitual, amb el Servigroup Peníscola Futbol Sala, que el dimarts passat va aconseguir classificar-se per als quarts de final de la Copa del Rei al guanyar per 3-2 al Valdepeñas en l'eliminatòria d'octaus de final de la Copa del Rei de Futbol Sala. Victòria per 3-2 a la pròrroga, gràcies en part al gol d'Agustín Plaza a 15 segons del final del primer temps d'esta pròrroga que es va disputar. Abans el Peníscola havia sigut superior, s'havia avançat en dues ocasions, però finalment Valdepeñas va empatar i amb el resultat de 2-2 vam acabar arribant a la pròrroga. Així que amb esta victòria el Peníscola es classifica, com diem, per als quarts de final per segon any consecutiu. El rival per a la propera eliminatòria el coneixerem este dimarts. Recordem que este era l'últim partit abans de l'aturada de les competicions pels partits de seleccions i recordem que la Lliga torna el dimecres dia 14 de febrer amb la visita del Peníscola a l'Indústria Santa Coloma. I abans del resum, dos notícies relacionades amb el club. La primera, una nova convocatòria de Pani amb la selecció espanyola per als partits amistosos contra Alemanya els dies 4 i 6 de febrer. I l'altra notícia que hem conegut és la lesió de Diego Quintela, el jugador gallec del Peníscola, qui es perdrà el que queda de temporada per una greu lesió al genoll. Des d'ací, molts ànims. I ara sí, vos deixem amb el resum d'este Peníscola 3, Valdepeñas 2 de Copa del Rei i les valoracions del tècnic Santi Valladares.
Muchas gracias. Bueno, pues la verdad es que sí, volvimos a repetir un poco el discurso que dimos contra Barça, ¿no? Un equipo defensivamente sólido contra un equipo grande delante que te genera ocasiones, porque te las tiene que generar, pero creo que hemos minimizado todo lo posible ese tipo de situaciones. Hemos generado también muchas cosas con nosotros. Creo que en ataque tuvimos también las nuestras y el partido siendo equilibrado, bueno, al final, pues en la prórroga ese gol de Agustín nos dio pues esa victoria que nos tiene contentos, felices y que era un poco el objetivo que teníamos jugando aquí en casa, pues darle otra alegría a la afición y ir a este parón con una alegría como al haber pasado una ronda más de la Copa del Rey. Es que el equipo hoy podría haber matado el partido antes, ¿no? Hoy ha faltado un poquito de acierto en minutos, en momentos puntuales que posiblemente el equipo en la segunda parte podría haber logrado una mayor ventaja y evitar la prórroga. Ya, Adri, sí, pero tú date cuenta que acabamos de jugar el sábado a las 10:30 p.m. A Icardo, Quintela, dos jugadores importantes para nosotros, pues hoy no pudieron estar. Estamos recuperando jugadores que venían, sí que es cierto que trabajan con el grupo, pero venían de estar mucho tiempo lesionados, como el caso de Cris, ¿no? Bueno, creo que el equipo se lesiona él y nada más empezar el partido, que es otro de los que elabora juego y zurdo. Es decir, nos hemos también sobrepuesto a este tipo de adversidades, pero creo que el equipo estuvo inmenso desde el primero hasta el 14º, los de fuera animando y corrigiendo el vestuario en el descanso. Bueno, creo que seguimos dando una imagen buena y recuperamos un poco lo que solíamos ser, ¿no? Sobre todo, ya te digo, siempre a nivel defensivo. Y bueno, la típica pregunta para la próxima eliminatoria, de cara al sorteo, supongo que por pedir algo, jugar en casa, ¿no? Yo, si podemos jugar en casa, pues mucho mejor, porque un partido entre semana que te toca un viaje largo, pues es fastidiado para el que viaja. Si puede ser en casa, pues mucho mejor. Y nada más, seguir con la ilusión de poder repetirlo el año pasado. Si se repite, pues estupendo. Y si no, pues hemos dado también un pasito más como equipo, que eso también es importante, ¿no? Y por último, por explicar un poco a la afición, este próximo mes, cómo se plantea la situación que hemos comentado del calendario, por explicar un poco. Habrá un poco de descanso y luego como una pretemporada, ¿no? Bueno, tenemos pues hasta el 13 de febrero que volvemos a jugar contra Industria Santa Coloma, pues tenemos casi un mes de parón. Bueno, el calendario es el que es. Podemos estar o no de acuerdo, que no lo estamos, pero el calendario es el que es. Y lo que haremos es hacer una semana de descanso y después una mini pretemporada con una primera semana de carga y descargaremos en las dos siguientes y afrontar pues la semana esa de competición, porque tenemos el Santa Coloma entre semana y al sábado siguiente tenemos otra vez Valdepeñas. O sea que nos estamos ya jugando pues cosas importantes, ¿no? Muy bien, Santi. Gracias. Gracias a ti, Adrián. Parlem ara de bàsquet de Le Plata, on este cap de setmana, com diem a l'inici del programa, no hi va haver jornada i el proper partit del Madrid-Sorli Benicarló és este proper dissabte, dia 27, a la pista de l'Hospitalet. No hi va haver jornada per la disputa de la Copa de Le Plata entre el Zamora i el Cartagena, els dos equips que van acabar la primera volta liderant els seus respectius grups de la categoria de la Le Plata, una Copa que es va acabar emportant el Zamora a la pròrroga, després un partit molt igualat entre els dos millors equips de la categoria. I recordem que avui al programa, a la segona part, ens visita l'entrenador del Madrid-Sorli Benicarló, Adrià Alonso. Que fallar los dos. Fernando, te piden un saludo para Cartagena, ¿eh? Siempre, siempre un saludo para Cartagena. Esperemos estar allí en las finales, tomando un caldero y unos asiáticos, por ejemplo. Técnica al banquillo del Odilo. Ahí va. Lo celebra la grada, lo celebra Peris. Ahora sí que se ha acabado el partido. Estaba. Estaban pidiendo que se sentara el banquillo. Podía ahorrarse la técnica también. Su partido ya está finiquitado. No hace falta, hombre. ¿Ya han expulsado al entrenador? No, sí. No. Está por ahí andando. 4. Se abrazan los jugadores de Zamora Enamora. Lo tienen casi hecho.
Kalinichenko va a tirar ese segundo tiro libre. Va con él. Entonces, el primer tiro libre, la nota. Es su primer punto de la noche. Ya está. Ya está. Va con el segundo, lo anota también. Pues aquí se acaba la final. Bueno. Zamora enamora, campeón de la Copa de Plata 2024. Partidazo el que hemos vivido aquí. Dos prórrogas, dos equipos que se han dejado la piel sobre la pista hasta el final y que ha terminado con la victoria agónica del equipo local por ese más 6 final con los tiros libres, ese 95-89, el equipo de Saulo Hernández. En este año, el equipo con menos experiencia a nivel individual en las finales, el equipo en el que sus jugadores menos habían participado en este tipo de partidos, pero tenían unas en la manga, que es ese señor que recoge y saluda, un tal Saulo Hernández, que sabe de qué va esto, que lleva muchos años, creo que eran 13 temporadas, me parece haber leído esta mañana. Lleva toda una vida al frente de este banquillo. Jugador que jugó en Liga FEP, con su periplo fuera de la ciudad, que vuelve, que se hace entrenador, que forma jóvenes, que preside, que ayuda a su padre y que intenta transmitir esos valores que le dieron y contagiar una ciudad de baloncesto con recursos mínimos, que a día de hoy tiene un proyecto serio que lleva ya varios años tocando la puerta. El alcalde y la presidenta. Deixem el bàsquet de la Plata, repassem ara tota la jornada del cap de setmana en futbol. Comencem amb la primera valenciana, el grup primer, on tenim tres equips de la comarca i de nou jornada negativa per als nostres. El Vinaròs va perdre 3-1 en la seva visita al Paterna, és la seva primera derrota després de 5 jornades sense conèixer la derrota. L'Alcalà va perdre per 3-2 al camp del quart de les Valls i també derrota el Benicarló 1-4 contra el penúltim classificat, el Tavernes. A la classificació, quarta posició per al Vinaròs, novena per a l'Alcalà i dotzena per al Benicarló. A continuació tenim imatges tant de la derrota del Vinaròs a Paterna, imatges cedides per TV4, com també de la derrota del Benicarló en el partit que vam poder seguir nosaltres en directe este diumenge al municipal Pichi Alonso. ¡Vamos! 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 ¡Vamos!
¡Gol! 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 ¡Gol!
Seguim repassant la jornada en les competicions de futbol. Passem a la segona valenciana, al grup primer, on el Peníscola es va emportar la victòria al derbi comarcal contra el Traiguera amb golejada per 5-0, i per la seva part el Xert va empatar a 3 al camp del Morella. A la classificació tenim sèptim al Traiguera, el Peníscola amb esta victòria puja a la 12a posició i el Xert en canvi baixa a la 14a posició. Tot seguit, vos deixem amb unes imatges de la segona part del derbi comarcal entre el Peníscola i el Traiguera, que va acabar amb resultat. Sí,
Seguim amb futbol regional, passem a la tercera valenciana, al grup primer, on destaquem, va quedar ajornat el partit de l'Eture Sant Jordi contra l'Albocàsser. El Rossell va guanyar per 3-0 al Pobla Tornesa i vam tindre dos derbis comarcals esta jornada, el Salsadella 3, Sant Mateu 0 i el Canet 3, Càlids 3. A la classificació, els equips de la comarca els trobem quart el Rossell, cinquè l'Eture Sant Jordi, sisè el Salsadella, sèptim és el Sant Mateu, onzena posició per al Càlids i penúltim el Canet. Passem a les categories de formació en futbol, a la Lliga Preferent Juvenil, al grup primer. El Vinaròs va aconseguir la seva segona victòria a la temporada, victòria 3-1 contra el Puig, i el Benicarló va perdre per 3-0 contra l'Alboraia C. A la classificació, dotzena posició per al juvenil A del Benicarló i penúltim el juvenil de la Unió Esportiva Vinaròs. A la primera regional juvenil, al grup primer, el Benicarló B va perdre dissabte per 3-0 contra el Roda D. A la classificació ocupa la 11a posició. I a la segona regional juvenil, al grup primer, destaquem derbi comarcal amb empat a 2 entre Vinaròs Club de Futbol i Alcalà, derrota del Peníscola 3-1 contra els Ports i derrota del Sant Mateu 5-2 a Cabanes. El Benicarló C va tindre jornada de descans. A la classificació continua com a millor classificat dels equips de la comarca el Sant Mateu, 5è amb 25. I seguim amb futbol, passem ara a les categories femenines de la Federació Valenciana. A la Lliga Juvenil Cadet Valenta no hi va haver jornada. Recordem que l'anterior cap de setmana va acabar la primera fase de la competició i el proper cap de setmana comença la segona fase, en la que els dos equips del Benicarló jugaran la fase or al grup primer A contra el Burriana, l'Onda i el Joventut Almassora. A la Lliga Infantil, al grup primer sí vam tindre jornada, el Benicarló va guanyar per 1-5 al Burriana. Esta primera fase, a falta d'una jornada, el Benicarló és quart amb 23 punts. I a la Lliga Alevi de futbol 8 Valenta, al grup primer, Benicarló 4, Burriana 2. L'Alevi femení del Benicarló acaba esta primera fase en 6a posició. Aquest espai de futbol femení el tanquem amb imatges d'esta victòria de l'Alevi femení. Oh!
Seguim repassant l'actualitat esportiva del cap de setmana, parlem ara de les competicions de vòlei. A la primera nacional masculina, el grup C, novena victòria consecutiva del Vinaròs, este cap de setmana victòria per 2-7-3 a la pista del Cartagena, en l'inici de la segona volta de la temporada. I victòria amb remuntada, ja que el Vinaròs perdia per 2-7-0 i va acabar forçant el cinquè i guanyant-lo per un ajustat 13-15. A la classificació d'este grup C, de la tercera categoria del vòlei espanyol, els vinarossencs continuen en quarta posició, 27 punts, estan a 3 del líder, el Universitat de Granada, equip que serà precisament el proper rival per al Vinaròs este proper dissabte a les 6 al pavelló municipal. A continuació, unes imatges del partit entre el Cartagena i el Vinaròs, imatges que ens ha cedit el Club Voleibol Vinaròs.
I seguim ara amb el vòlei i l'actualitat del Club Voleibol Vinaròs, amb els resultats dels equips en les categories autonòmiques. A la primera valenciana femenina, el grup nord, derrota el Vinaròs per 0-3 contra el líder de la categoria, el Club Volei València. A la classificació, les vinarosenques són penúltimes a 9 punts. I per la seva part, a la segona valenciana masculina, el grup nord, el sènior B del Vinaròs va sumar una nova victòria, la 11a consecutiva, al guanyar per 3-0 al Torrende. A la classificació, com no podia ser d'altra manera, líder destacat el Vinaròs B amb 35 punts. Tot seguit, tanquem aquest espai de volei amb unes imatges d'esta victòria del sènior B del Vinaròs. Després del vòlei passem al bàsquet i al repàs a la jornada de les categories de la Federació Valenciana. Comencem per la primera divisió masculina, el grup A, on el Peníscola Facsa va patir la seva tercera derrota seguida i a més és la primera derrota de la temporada a casa. 66-93 contra els Jovens Almàssera, equip que ocupa la segona posició. Amb esta derrota els peniscolans tanquen la primera volta en sisena posició, 8 victòries i 5 derrotes. Recordem que enguany s'estrenen en esta categoria i a la propera jornada comença la segona volta amb una nova jornada del Peníscola a casa, dissabte a les 4:30, partit contra el Montcada. A continuació vos portem unes imatges d'esta derrota del Peníscola contra l'Almàssera d'este partit que van poder seguir en directe este dissabte al pavelló Juan Vizcarro. Thank you.
cada bat, no de Seguim repassant la jornada en bàsquet en totes les categories de la Federació Valenciana, on tenim representació d'equips de la comarca. Passem a la categoria sènior masculí autonòmic, al grup A. Victòria del Gilcomes Vinaròs a Xirivella, 55-71. El Vinaròs tanca la primera volta en sisena posició, amb 6 victòries i 7 derrotes. A la categoria sènior masculí preferent, al grup A, el Benicarló B va ajornar el seu partit contra el Vetera B per al proper dia 12 d'abril. I seguim amb més resultats. Passem al grup A de la primera zona masculina, on el Peníscola B va perdre 42-32 a la pista del CB Castelló, a la classificació 11a posició per al Peníscola B. I per últim, passem a la categoria sènior femení preferent, al grup A, on el sènior femení del Benicarló va perdre 85-58 a la pista de l'Almassora. A la classificació, vuitenes, les benicarlandes, 2 victòries i 6 derrotes. Passem ara a l'handbol, a les categories autonòmiques. Comencem per la primera masculina, grup Nord A, victòria del Tudor Bars Vinaròs a Nules per un resultat de 20 gols a 30 i nova derrota del Madera Sorli Handbol Benicarló a casa, 28-33 contra el Betxí. A la classificació, la primera volta, acaba amb el Vinaròs quart amb 15 punts i el Benicarló a la novena posició amb 11 punts. I d'altre costat, a la primera femenina, al grup B, el Baix Maestrat va perdre este diumenge per 24-15 a la pista del líder, el Pussol, a la classificació, vuitena posició de l'equip comarcal del Baix Maestrat, de l'equip d'handbol format per jugadores d'Alcalà, de l'equip Serra d'Irta i de l'handbol Benicarló. Seguim ara amb més actualitat esportiva, tornarà per al futbol sala autonòmic i la Lliga Preferent de Castelló,
on el Vinaròs no va poder passar l'empat a 2 contra el Promeses Vila-Real i el Promeses Benicarló va caure per 6-3 contra el Navarti Onda B. A la classificació, tercera posició per al Vinaròs i penúltima per al Promeses Benicarló. I per tancar la primera part del programa d'avui, vos presentem un acte relacionat amb el món del ciclisme que tindrà lloc el proper diumenge, dia 4 de febrer, a la Ciutat del Ciclisme de Cervera, el primer rastro ciclista per a comprar, vendre o intercanviar tot tipus de productes ciclistes. Recordem la cita, el proper diumenge, dia 4 de febrer, està tota la informació al respecte a les xarxes socials de la Ciutat del Ciclisme de Cervera. Electrohiper Europa, tu tienda de electrodomésticos. Precios bajos, siempre. Contamos con 9 tiendas con superficies de más de 1000 metros cuadrados cada una y más de 45 años de experiencia dedicados al servicio y atención al cliente. Transporte e instalación gratuitos. Electrohiper Europa, calidad y servicio al mejor precio. Bé, saludem ja el nostre convidat d'esta setmana. Avui al programa ens acompanya Adri Alonso, tècnic del Madera Sorli Benicarló. Primer que res, benvingut, Adri. Què tal, com estem? I, bueno, estos últims dies de descans, què tal han estat? Bueno, necessaris, tampoc hem descansat tant, la veritat, però jo crec que sobretot mentalment necessaris i també doncs, per acabar de recuperar físicament a determinats jugadors doncs pel tram, no? Aquest que ens queda temporada, que com dic jo, doncs ara comença l'aventura divertida i xula, més emocionant i bé, amb moltes ganes, la veritat. Una temporada, com sempre, de plata molt intensa per part del Madera Sorli Benicarló. Vam tindre un inici històric de temporada amb la ratxa de victòries. Ara, aquestes últimes jornades ha costat un poquet més. Contamos com està l'equip anímicament un poc després d'aquestes últimes derrotes, sobretot les que s'han patit a casa, que anímicament suposo que afecten, no? Bueno, l'equip treballant està treballant bé, que és el que comentàvem com s'acostuma a dir fora de càmeres, no? Que si l'equip no treballés bé, doncs jo crec que sí que hauríem d'estar preocupats. Sí que és veritat que coses que jo crec que ens hauríem d'haver trobat a per temporada, doncs també no deixa de ser un equip que és la meitat nou, amb més joventut que la de les últimes temporades, doncs jo coses que crec que ens haurien d'haver passat a per temporada, situacions doncs per aquest inici doncs potser no es van fer o no es van veure tant, no, aquestes cosetes, i ara quan han arribat determinades derrotes doncs sí que es veuen, no, una miqueta més, i al final jo crec que el grup l'important és anar sabent, coneixent-se com a grup i veure doncs on no s'estan fent les coses com toca, detectar-ho, i el grup ho està assimilant bé i estem treballant bé. Com dius tu, la lliga és molt intensa. Sí que és veritat que en aquest primer tram, doncs amb l'inici de temporada que vam tenir, estàvem en una situació, jo crec, bonica, no? Una altra vegada, doncs per poder lluitar per tercera vegada el fet de poder entrar a la Copa, i quan van arribar doncs els partits decisius, doncs ens vam trobar amb totes les lesions, impediments i cosetes que surten en tots els equips. El que passa que en el nostre cas ens han arribat quan menys volíem, no? En aquest cas, i ens ha costat tornar a sortir doncs d'aquesta situació, però sempre amb treball, amb humilitat. Nosaltres som conscients del que és la nostra lliga i de quins són els nostres objectius, i sabem que això no és una cursa de 2-3 partits ara mateix, sinó que és una cursa de fons, i volem arribar en el moment que toca en les condicions sobretot més idònies. Bueno, ara mateix està tercera posició a la classificació, per darrere de dos equips que evidentment tenen un pressupost molt més elevat que Madera Sorli i Benicarló.
a principi de temporada, suposo que firmar bé o a aquestes altures estar tercers. Evidentment, o sigui, jo crec que a ningú ens agrada perdre, no? I ho deia l'altre dia, després de l'últim partit a casa, que estàvem notant aquella pressió ara de que volem agradar a la nostra gent, perquè la gent no ens falla, sempre ens ajuda, viatja amb nosaltres i necessitem guanyar, no?, aquest partit a casa, doncs jo crec, per tenir aquesta tranquil·litat, i ens estava costant, i això es va veure l'últim partit a Palma, nervis per part nostra, que no t'acabes d'acabar de sentir còmode, no?, si vols dir d'aquesta manera, i ara estem una miqueta, doncs, amb aquesta lluita, quan arribi el proper partit a casa, que al final el que volem és guanyar i que això sigui el que seguirà sent, que és un fortí, i que els equips no vulguin venir a jugar aquí a Benicarló, no? Però també són situacions que l'equip s'ha de trobar, i que potser, i mira, et fico un exemple, jo crec que potser aquesta situació no ens va passar l'any passat fins al partit de Zamora aquí al playoff. Llavors jo prefereixo que aquestes situacions passin ara, i que ja les tinguem apreses, les tinguem superades, i que potser passin altres coses, no? Però que no passi això, i el grup està conscienciat, el grup està unit, el grup, torno a dir, que treballa bé, però ara necessitem doncs tornar a tenir una miqueta de solidesa, no? De guanyar 2-3 partits, si pot ser, que cada vegada és més complicat, perquè tothom s'està jugant coses, però evidentment estem en una situació envejable, estem tercers de la classificació, seguirem lluitant per les primeres posicions, n'estic seguríssim, i evidentment és com sempre, no et pots despistar, perquè en aquesta lliga et pot guanyar qualsevol equip. I com sempre dius, fent milagres amb el que hi ha, no? Un poc pel tema de pressupost i pel tema de plantilla. Bueno, per fer un poc de balanç de tota la temporada, parlem més dels inicis. Una vegada ja va acabar la temporada anterior, va acabar de la manera que ningú volíem, no? I després del merescut descans, a treballar en esta temporada, una temporada on, a diferència d'anteriors, es va aconseguir mantindre part del bloc de jugadors respecte a la temporada anterior. Explica'm un poc el procés de construcció de la plantilla, com va estar, i un poc què busqueu per a esta temporada. Bueno, primer, jo ara encara me'n recordo, no? Perquè va ser, crec que els 2-3 dies de perdre contra Zamora, que vaig venir l'última vegada aquí, i jo m'he vist aquella entrevista, me l'he vist més d'una vegada, i em perdó, i et veus allà i anímicament estava bastant tocat, no? Jo sempre diré que és una de les derrotes que més mal m'ha fet, i per com es va donar, perquè l'equip arribava bé, perquè l'equip realment arribava bé, arribava amb ganes, no era com l'any anterior, saps? Sí. I va ser dur. Llavors jo crec que el primer que s'havia de fer, doncs, era assimilar tot això i sobretot estar al teu 100%, no? per donar-ho tot i encetar un nou projecte. Fet això, jo crec que sobretot va haver un gruix de jugadors que, com s'acostuma a dir, doncs van fer pinya i van dir: nois, el projecte és bo, és una bona oportunitat, doncs, per lluitar per coses boniques, i va ser fàcil en aquest aspecte, va ser fàcil. O sigui, és curiós que sense tenir res signat, el jugador signat, el primer jugador que es va comprometre és Librolla. O sigui, no va tenir cap tipus de dubte de dir: vull ser referent d'aquest equip, vull ser una peça molt important, i també és un missatge, no?, que dona a la resta de companys, i així va ser. La resta de la gent, doncs, que vam aconseguir retenir, i altres jugadors que també volien seguir, però al final som un equip professional i cadascú hem de buscar el que creiem que és millor en aquestes situacions, doncs va ser relativament fàcil, no?, aquesta construcció. Sí que és veritat que a l'hora de construir les peces, tenint ja una base molt sòlida i jo crec important, doncs havíem de ser pacients, havíem de tenir molt clar quins eren els perfils que volíem dotar a l'equip, i sobretot, doncs, no cauran en errades, no?, de temporades interiors. Jo crec que hem apostat molt per ser un equip amb una bona direcció, un equip físic. Jo crec que hem augmentat la capacitat física que té l'equip. Jo crec que l'hem dotat de molta versatilitat comparat amb temporades anteriors, i sobretot també, doncs, de donar-li solidesa, no?, a la línia de 3. Portàvem temporades, doncs, que Max estava fent molt bona feina, però quan Max no tenia, doncs, aquell moment, doncs, ho notàvem, no? I és una de les coses que primer intentar suplir
a un jugador com Max és gairebé impossible per l'anímic, perquè és un jugador que aporta moltíssim, i trobar jugadors amb un 40% en tirs de 3, que pràcticament és el que tenia Max, és molt complicat, i jo crec que això doncs ho hem aconseguit. Ara mateix som dels millors equips en moltes facetes de la Lliga, tot i que anem tercers, som un dels millors equips a nivell estadístic de la Lliga, dels dos grups, i jo crec que tenim una plantilla sòlida, no? Amb aquesta barreja de veterania, tot i que són jugadors de 27 anys, per dir-ho d'alguna manera, i joves amb molt de talent i molt de futur, jo crec que aquesta barreja doncs l'hem aconseguit, i potser és un procés més lent per poder engranar tot això, que és una miqueta doncs el que estem visquent, perquè al final te'n vas a projectes com Cartagena i Ibiza, i tots són jugadors contrastats, no? De lligues superiors, i aquest engranatge és a priori molt més senzill. Llavors, dic que això és una cursa de mig llarg termini, i aquí és on ens hem d'emplaçar. Està clar que al final estos equips juguen en un altre nivell pel tema econòmic, i bueno, a l'hora de fer la plantilla pues, tenen avantatge. Bueno, després de la pretemporada va començar l'inici de Lliga amb aquestes 9 victòries seguides. Conta'm des de dins les sensacions que teníeu, i bueno, anímicament no sé si als jugadors els havíeu de rebaixar l'eufòria d'alguna forma, o com es gestionen aquestes setmanes on se pot dir que tot sortia rodat, inclús partits que es complicaven s'acabaven traient. Bueno, jo mira, encara recordo a la presentació a principis de setembre que es va fer del projecte, que volia que la gent fos pacient, no? Doncs per l'inici de temporada, perquè segurament seria un inici diferent al que havíem tingut la resta de temporades, doncs perquè teníem jugadors que s'incorporaven gairebé a mitja de pretemporada, etc, etc, i curiosament en aquest aspecte ha estat al revés, no? Perquè hem fet el millor inici històric, però realment d'aquests 9 partits que guanyem seguits, mínim 3 els podríem haver perdut. O sigui, els dos partits de Palma que remuntem, el partit a Gran Canària que també remuntem per treure, el partit a Salou aquí a casa que també vam patir per poder treure aquell partit, es van treure aquests partits, sí, es van treure, però és el que et dic, la situació, el grup treballava molt bé, però clar, recordo al final doncs que David se'ns lesiona a la jornada 3, i comencem a tenir doncs problemes de rotacions, no? De moure de rols, de moure jugadors en posicions, que també són jugadors, per exemple, com Papi, no? Doncs que és nou, has d'acabar de conèixer si realment el pots fer jugar al 4 i al 5, perquè no és un tema de tamany ni de capacitats, també mentalment doncs el jugador ha d'estar preparat, no?, per fer això, i fins que al final acabes d'ubicar una miqueta a tothom, doncs és una miqueta aquesta inestabilitat, no?, que hem patit ara, però el grup treballava bé. O sigui, jo crec que era més una miqueta l'eufòria en general, no?, del projecte, de que ningú s'esperava que tornéssim a començar d'aquesta manera, sent líders en solitari d'una lliga tan complicada com és aquesta LED Plata. Això l'únic que jo crec que ha de fer doncs és agafar forma al projecte, donar un missatge, perquè és donar un missatge, però com dic jo sempre, amb els peus a terra, no? Que jo crec que des de dins el club, la junta, l'equip, hem tingut els peus a terra, hem sabut quines són les nostres deficiències, les nostres mancances, seguir treballar, però evidentment doncs, si guanyes tot és més fàcil, no? Però abans també t'ho deia, recordo el segon partit a Palma, que la tornada aquí ja realment és on van començar els problemes, no? Per nosaltres, perquè vam perdre durant setmanes tant a Fausto com a Ribas, més David, al final ens plantem amb 8 jugadors. Llavors és complicat, el dia a dia és difícil, no és excusa perquè m'estàs preguntant, però no és una cosa que jo en rodes de premsa ni l'equip mateix s'hagi utilitzat mai. Jo sóc el primer crític quan es perd, i hi ha partits que és igual que siguis molts o pocs, no pots perdre, i sóc el primer que dona la cara en aquest aspecte, però són cosetes que tens, no? Tots els equips ho tenen, està clar, però ens han passat moltes coses en aquesta primera volta, ens han passat moltes coses, la veritat. I bueno, és algo que encara que no sigui excusa, s'ha de dir, perquè com bé m'explicaves, al final te canvia la rutina d'entrenaments, i encara que, com bé dius, l'equip està entrenant bé, sempre, bueno, sempre que hi ha baixes s'ha de notar. I d'esta última ratxa de derrotes, el que pot sorprendre és que, com dius, estan produint a casa, no? Les últimes temporades era al contrari, a casa l'equip era infal·lible,
va estar, crec recordar, un any sense perdre cap partit i s'estan produint derrotes a casa contra equips que a priori no haurien de guanyar si de Benicarlo, no? Bueno, mira, per començar és el de sempre. Qualsevol equip en aquesta lliga, si no estàs al teu 100%, et pot guanyar. Nosaltres el primer partit que perdem és contra Mataró, és un partit que juguem amb, o tenim 8 jugadors disponibles, no m'he amagat mai, és un partit que no hauríem d'haver perdut, és igual, indiferent que tinguem 8, que tinguem 9, no hauríem d'haver perdut aquest partit, i sí que és veritat que sempre les primeres derrotes et fan una miqueta de l'ai-ai-ai, no? Ho vols dir d'aquesta manera. Jo crec que ens recuperem bé perquè el següent partit era Cartagena. Evidentment anem amb baixes, però era un partit primer contra segon, les forces no ens van arribar fins on ens van arribar, però jo crec que l'equip va competir bé, no? I jo crec que aquí una miqueta doncs el grup tenia la sensació de bueno, tornarem, no? Tornarem. I arribem en aquest tram abans de les vacances de Nadal o del peron de Nadal, que al final són 3 dies, no? Sí. el que para el grup, i no vam aconseguir fer un bon partit de sensacions al Prat. És un partit que jo crec que ens va costar a nivell de sensacions emocionals, sobretot per part de tothom, ens va costar molt, i no ens vam anar, com dic jo, amb una bona mentalitat en aquell mini peron que vam tenir. Llavors jo crec que ens vam exigir molt el dia de Sant Feliu, que havíem de treure aquell partit, el volem treure, l'hem de treure, i no vam estar bé. Aquell partit a vegades pot sortir bé, pot no sortir bé, sabem el que no vam fer bé, perquè som conscients del que no vam fer bé, i sobretot és el que et deia, una miqueta ens hem ficat en aquest embolic nosaltres mateixos, però per la simple raó que volem guanyar a casa, volem agradar a la nostra gent, volem que la nostra gent es segueixi i es senti orgullosa del grup, i també ens ho hem exigit, i potser el que hem de fer és no pressionar-nos tant en aquest aspecte, perquè és un tema completament mental en aquest aspecte, i quan siguem nosaltres mateixos, evidentment l'equip tornarà a jugar a casa com ho venia fent. Jo estic convençut que és un tema completament mental, però simplement per voler enganxar encara més, si es pot, no? Doncs al poble, enganxar, sí. Enganxar la gent. Bueno, tenim ganes de que arribi el proper partit a casa, però ho hem de fer sense aquesta pressió, no? Perquè sí que és veritat que abans ho parlàvem, i abans t'ho he dit també, jo prefereixo que això em passi ara, però que no em passi el primer partit a play-off, perquè és una situació que també se'ns va donar, no? La resta de partits del play-off que hem jugat aquí, perquè és un ambient espectacular, però és que el dia d'Ibiza d'aquesta temporada vam tenir el mateix ambient que vam tenir al play-off, i és bo que l'equip, que el grup es trobi això, perquè és el que et dic, són situacions que has de passar, perquè si no, fins que no s'ha de jugar, i això ens agrada, i bueno, ho estem superant i ho aconseguirem, no tinc dubte. Bueno, també ho hem parlat abans, Benicarló és una pista probablement de les més amb més millor ambient de tota la categoria. Els rivals també venen aquí sobremotivats, sense res a perdre, i que alguns jugadors estan fent el seu millor partit de la temporada just així a Benicarlo. Bueno, aquí jo com a entrenador et diré que també potser no hem fet tot el que havíem de fer nosaltres, perquè hem deixat que l'equip rival, doncs, determinats jugadors facin el seu millor partit, però és així, la gent ve aquí i el normal és perdre, no?, a Benicarlo, perquè quan entren i quan comences a parlar, doncs, amb l'equip rival o els jugadors que parlen molt, doncs el normal és perdre aquí, i venen sense cap tipus de pressió, i això moltes vegades també et fa jugar per sobre de les teves possibilitats, és així. Llavors, és d'algú que hem parlat amb el grup, volem ser un equip gran, volem seguir estant amb els de dalt, doncs això és d'algú que tu has de saber portar, i que ara ja se'ns comença a exigir que hem de guanyar, perquè si volem seguir dalt, exigir nosaltres mateixos, no ningú. O sigui, evidentment el club vol que guanyem, perquè no conec a ningú que no, claro, que no vulgui guanyar, però també és una exigència nostra de voler estar dalt. Llavors, et torno a dir, són situacions que durant aquests 9 partits estaven molt bé, perquè seguies guanyant, però vols jugar a la Copa? Has de guanyar. Vols seguir allà dalt? Has de guanyar. I això ja és una exigència diferent que la que tenies, i és el que et dic, el grup també s'ha d'acostumar a aquestes coses per saber portar doncs aquests diferents escenaris que es van donant en una lliga regular que és molt intensa, és que no parem, durant 8 mesos no parem, jornades setmanals, tenim 3 dies per descansar, llavors també mentalment no tens molt de temps, no?, doncs per fer aquest net mental que moltes vegades és necessari.
I des de proper cap de setmana, que torna a la competició després de la Copa, desplaçament a Hospitalet. Un rival que la primera volta se'l va guanyar per quasi 20 punts de diferència, si a Benicarlo, està clar que cada partit és una història. Com veus este desplaçament, on segurament també hi haurà bona presència d'aficionats benicarlandos a Hospitalet? Bueno, normalment a la nostra lliga ja saps que són les dues voltes que es fan són com dos lligues diferents, no? Perquè els equips canvien completament i Hospitalet doncs és també és un exemple. O sigui, al final li ha sumat jugadors, li ha sumat un jugador interior que no tenia la primera volta i ha aconseguit la tornada de Gerard Sevillano, que al final és un jugador amb nivell de l'Eport, que ja tenia la temporada passada, que va ser el seu jugador més valorat la temporada passada, i l'ha repescat ara doncs, pel que resta de temporada. Llavors, a nivell de plantilla, doncs nosaltres doncs, també anem amb la novetat d'en Víctor, que ja amb una miqueta més rodat doncs, ja podrà donar molta més presència o començar doncs, a demostrar-nos o de poder que la gent pugui veure doncs, el que és capaç en Víctor en aquesta lliga, però al final tots els desplaçaments són complicats, no? Jo crec que ens hem de preocupar de nosaltres, de ser nosaltres mateixos, que és algo que li estic dient molt al grup, que competim com nosaltres volem competir, amb el nostre físic, amb el nostre ritme, que no ens pensem que els partits els guanyarem en 3 o 5 minuts perquè aquí ja has perdut el partit, i sobretot, torno a dir, ser nosaltres mateixos. Jo estic convençut que si ho som, quants més partits ho aconseguim ser, seran victòries, això estic convençut. I bueno, ho has comentat ara, Víctor Moreno, t'has avançat a la pregunta, reforç del mercat d'hivern del Madrid-Sorli Benicarlo, què podem esperar d'ell? Es tracta d'un jugador, evidentment, que té experiència en aquestes categories i inclús en categories superiors. Un poc el que voleu d'ell i què esperes d'ell en aquesta segona part de la temporada? Bueno, la veritat, estem molt contents amb la incorporació del Víctor. Jo crec que el club, per començar, el club ha fet un esforç doncs, per poder incorporar un jugador doncs, que fa temporades endarrere, no? El veies en equips com Menorca, el veies en equips com Albacete, que és l'any que puja a l'Eport, equips com Girona, i són d'aquells jugadors que potser no te l'imagines mai, no? Aquí a Benicarló, de dir, hòstia, Déu-n'hi-do. I jo crec que el club ha fet un esforç doncs, per poder-lo portar. El jugador i el seu agent doncs, van tenir molt clar des del primer moment doncs, que volien Benicarló i jo crec que quan les coses es donen d'aquesta manera, que totes les parts s'impliquen, doncs, jo crec que passa doncs, això, no? Que és relativament fàcil doncs, que el jugador pugui estar aquí. A partir d'aquí, jo crec que sobretot experiència, presència, és un jugador que és jove, perquè al final són 25 anys el que té, però ja té dos ascensos a l'Eport, ha jugat a CB, ha jugat a seleccions espanyoles, a nivell de cantera, a l'Eport, evidentment, doncs, diverses temporades, experiència, presència, saber estar a la pista, que ens doni aquella tranquil·litat en aquells moments, i evidentment és un jugador que segurament no és el típic jugador que et farà 20 punts per partit, però és un jugador que et dona molta solidesa, no? Et dona molta tranquil·litat, torno a dir, s'equivoca molt poques vegades, perquè acostuma a tirar quan toca, a passar-la allà on toca, i una miqueta hem de ser pacients, perquè ha jugat molt poc durant aquesta temporada, amb el Fuenlabrada de l'Eport, i sobretot necessita ritme competitiu, no? Doncs per començar, s'està integrant molt bé amb el grup, perquè ja coneixia diversos jugadors, i jo crec que sobretot pensant en el que volem, que és en el tram final de temporada, doncs podrem veure doncs, aquesta experiència, aquesta solidesa, aquest saber estar, aquestes cistelles, aquest tir exterior, i sobretot tot el que també aporta a nivell humà, que no ens oblidem, que en parlem molt poc d'aquestes coses, però sí, és molt important tot el que un jugador pot sumar en aquest aspecte. A nivell de vestuari també, com no ho solem parlar, però és important que un jugador sume en tots els aspectes. Això és. Bueno, deixant un poc ja el tema actualitat i tornant un poc a la planificació d'esta temporada, una de les novetats que teníem per enguany eren els canvis al cos tècnic, al teu cos tècnic. Bueno, teníem la marxa d'Arturo, el que havia estat el teu segon entrenador estos últims anys, i l'arribada de Santi. Bueno, també es va incorporar Aitor Martínez, que tornava al club després d'uns anys.
Contam què tal estan a la temporada amb estos canvis que, bueno, com a entrenador no sempre agrada, no? Canvia de cos tècnic, o en el teu cas com és? No, bueno, al final sabíem que el tema d'Arturo més o menys a meitat de la temporada passada, doncs ja vam saber, no, de que seria l'última temporada que estaríem. Ell ha encetat un projecte, ja com a primer entrenador, a part un projecte, bueno, molt seu, no? Perquè ell és figura ja molt important, i també hi ha vegades, doncs, que, com s'acostuma a dir, doncs, s'ha de deixar volar, no? I una miqueta, doncs, això és el que es va intentar amb Arturo. Teníem amb Dani també la temporada passada, però li va sortir una oferta, ara està a Suècia, li va sortir una oferta a l'estranger econòmicament bastant més potenta del que s'acostuma a tenir aquí a Espanya, i bueno, ell va decidir que era una bona oportunitat, doncs, per poder provar altres coses, també dins de la joventut que té, doncs, de poder descobrir més països, noves filosofies de bàsquet, i la veritat que, bueno, vam poder incorporar molts perfils d'entrenador. Això és algo que està bé, no? Perquè vol dir que el projecte de Benicarló atrau a la gent, però, bueno, quan va sortir el nom de Santi no m'ho vaig pensar dues vegades. Al final, jo tenia molt clar, o tinc molt clar, que per tenir un projecte guanyador t'has de rodejar de molt bons entrenadors. Santi és un molt bon entrenador, és un primer entrenador, perquè no deixa de ser un altre primer entrenador. Jo crec que hem fet un tàndem molt, molt interessant, molt sa, de poder parlar, discutir, en el bon sentit de la paraula, sempre pensant en el bo de l'equip, i li hem pogut sumar, doncs, algú com l'Aitor, que, com dius tu, torna a casa. Per mi ha estat un descobriment, perquè havia escoltat molt parlar d'ell per aquí, per la zona, i és un entrenador amb molt bàsquet, la veritat. Jo crec que aquesta experiència que ha tingut per Lleida, doncs li ha anat molt bé, té molt bàsquet, i jo crec que aquest trio, no, que hem fet, ens acoplem molt bé, li estem dedicant moltíssimes hores, i això també, sempre quan hi ha nous membres, doncs intentes canviar dinàmiques, no? Intentes canviar coses, i és algo que ho he dit sempre, jo crec que aquest ha de ser l'any que volem fer aquest passet endavant, i també ho havia de fer a nivell de staff. Li estem dedicant moltes hores, molt estudi, molta estadística avançada, moltes coses, i això jo crec que es va reflexant, es reflexa, i el grup s'està fent gran també gràcies a això. I a nivell personal, ara fa unes setmanes vas complir el teu tercer aniversari des de que vas arribar a Benicarló i a la comarca. Com està sent ara mateix, com estàs ací a la ciutat, al club, com t'està anant més a nivell personal, i, bueno, un poc el balanç dels 3 anys? Bueno, la veritat que sempre ho he dit. Jo crec que tant Benicarló com jo necessitàvem això, no?, que estem visquent, que és que és estabilitat. Jo necessitava un projecte també per poder trobar-me a mi mateix com realment sóc, i és el que estic fent, créixer constantment cada setmana. Em trobo com a casa, la meva família es troba com a casa. Benicarló, des de la meva arribada com a club, ha crescut molt, ha canviat molt, està evolucionant molt. No sempre és fàcil, els canvis no són fàcils. A vegades es perden persones, no?, durant el camí, i no és fàcil, no?, doncs saber assumir aquestes coses, però jo em sento molt bé, sempre ho he dit, em sento com a casa. Mai saps, no?, quan pot durar això, és esport professional, potser perdo X partits més, no ho sé, i el club creu que no sóc la millor opció. Espero que no sigui així. Jo crec que som una parella sòlida, per dir-ho d'aquesta manera. Jo crec que tothom tenim les idees clares, i la meva família està molt contenta de sempre que venen aquí, de com tothom tracta la meva família, i és independent de que guanyis o perdis, no? Sents la calor de la gent, sents el recolzament. Evidentment, això és esport professional. Sempre hi ha la gent que no agrades, més indiferent, perquè al final jo crec que haig de ser fidel a la meva personalitat i a la meva manera de fer, i no pretenc agradar a tothom, però sí que és veritat que noto aquesta escalfor del poble, a nivell humà, que és molt important, i a nivell esportiu, perquè per això estem aquí. I per últim, de cara a l'afició,
sempre en roda de premsa sempre agraeixes el suport de l'afició benicarlanda, que mai falla a l'equip, però bueno, de cara a fer-li una crida de cara a lo que ve, i sobretot també per a certes persones el millor també demanar-les paciència, no? N'hi ha que valorar el que tenim, fa res Benicarlo no existia dins del bàsquet professional i ara té l'equip tercer en Le Plata. Bueno, jo és repetir-me, no?, una miqueta el missatge que anem donant. Jo sé que ells no ens fallaran, encara que perdem, perquè és gent que valora sobretot l'esforç que fem totes les persones que envoltem tot això. Ens ho estan demostrant cada setmana, ens ho estan demostrant quan perdem. Fa dues setmanes vam anar a Godella, es va omplir un bus sencer, més d'una vintena de cotxes particulars que van venir. Aquesta setmana també hi ha un altre bus que ve cap a Hospitalet. Simplement que segueixin, que tinguin paciència, que el grup està treballant bé, que tenim les coses clares, sabem on volem arribar i ho traurem. Estic completament convençut de que ho traurem, i això és una suma de tots els factors. Molt bé. Bueno, pues Adrià Alonso, entrenador del Madera Sorli Benicarlo, moltes gràcies per apropar-te al nostre estudi, per perdre temps lliure per a estar així amb nosaltres, i bueno, molta sort per a lo que vos ve esta temporada, i a veure si a final de temporada podem retrobar-nos en este mateix estudi per a parlar d'èxits de tant del Madera Sorli Benicarlo com de l'esport a la comarca. Gràcies a vosaltres, ja sabeu que sóc un fidel seguidor de l'esport de la comarca. Mai, això no és perdre el temps, això és fer gran el que jo crec que cadascú des de la seva parcel·la estem construint, i ho diré sempre perquè parlem molt fora d'aquí, que quan més gran sigui això en general, per tothom és millor, i jo crec que hem de ficar el nostre granet de sorra entre tots per fer que tot això sigui més important de cara a tothom, i estic segur que ens veurem a final de temporada i aquest any amb un somriure. Moltes gràcies, Adrià, molta sort. A vosaltres, gràcies. Arribem ja al final del programa d'avui. Com sempre, repassem l'agenda per a esta propera setmana. En futbol sala de primera divisió, recordem, no tindrem competició fins al dia 14 de febrer. En bàsquet de Le Plata, torna la competició per al Madera Sorli Benicarlo este dissabte a la pista de l'Hospitalet. En futbol, destaquem a la primera valenciana els següents partits: dissabte a les 3, Odissea Vinaròs, i diumenge a les 4 de la tarda els Ibarços Benicarlo, i a les 4 i mitja Nules Alcalà. I per últim destaquem a la primera nacional de vòlei, dissabte a les 6 el Vinaròs rep el líder de la categoria, l'Universitat de Granada. I abans d'acabar, una notícia trista que hem conegut esta setmana: l'atleta castellonenca Alba Cebrián, guanyadora de la darrera Sant Silvestre Benicarlanda, ens ha deixat als 23 anys d'edat després d'una parada cardiorrespiratòria. Des d'ací les nostres condolències a familiars i amics. Alba Cebrián! Ara sí, ens acomiadem. Moltes gràcies per la seva atenció i fins a la propera. Electrohiper Europa, tu tienda de electrodomésticos. Precios bajos siempre. Contamos con 9 tiendas con superficies de más de 1000 metros cuadrados cada una y más de 45 años de experiencia dedicados al servicio y atención al cliente. Transporte e instalación gratuitos. Electrohiper Europa, calidad y servicio al mejor precio.